passaré manualment, no hi ha problema. En teoria jo he de parlar, però jo he vingut a fer-vos treballar. Este és mi rotllo. Us explico. Quan vaig plantejar-me, i alguns ens hem sentit diverses vegades, i aquí venia el gran repte de dir, va, com puc fer de gent que m'ha sentit diverses vegades explicar coses diferents? Doncs, ese és mi reto. I com puc fer de gent que, amb qui hem fet diverses coses, fer-vos fer coses diferents? Ese és mi reto també. D'acord? Per tant, tenim un repte doble. Un segon, faig una pregunta tècnica. Hi ha algun lloc que et vagi malament que em mogui? Si vinc cap aquí, va bé? No. Davant de les cadires. Puc arribar fins allà i estirar-me a terra i tot? Sí. Vale, perfecte, ja està. Amb això ja en tinc prou. Si puc estirar-me a terra, estic tranquil. Quin és el meu objectiu? El meu objectiu és pensar de quina manera podem introduir tecnologia en un aprenentatge alhora que estem transformant-ho en una experiència de joc. Ningú ha dit que la cosa sigui fàcil, però vamos a ello. Sí? I això ho farem veient experiències d'altra gent, analitzant-les i donant-li quatre voltes. I per tant, vaig a poc a poc. La primera és que jo tinc una idea per començar, de fet tinc dues. La primera és una obsessió. Jo no puc entendre una experiència sense una actitud, una experiència d'aprenentatge sense una actitud de joc. No puc entendre-ho, perquè per mi aquesta actitud de joc m'apropa a la manera com nosaltres aprenem. És molt difícil dissociar jugar d'aprendre. De fet, quan estem jugant sempre estem aprenent alguna cosa. I quan parlem de joc, de què estem parlant? Estem parlant de tres coses que són molt senzilles i que són com la clau. La primera és tenir sensació de repte. No? Quan ens avorrim soberanament i no tenim ganes d'aprendre alguna cosa i no ens adonem? Quan no ens està provocant cap repte la cosa que hem d'aprendre. En el moment en què qualsevol aprenentatge ens crida l'atenció, ens enganxa i ens fa anar a buscar alguna cosa, això ja és un repte. I això s'assembla molt a l'experiència de joc. La segona, que és una resposta i una anàlisi de la resposta que hem donat. És a dir, jo faig alguna cosa, veig el que ha passat i a partir d'aquí decideixo transformar a veure el què. I la tercera, que tingui la sensació de progressió, que vegi com vaig avançant fins a algun lloc. Vale, això ja ho tenim, eh? Veureu que us quedarà com un mantra al cap, eh? Perquè això anem repetint-ho molt. Però a més, una segona idea que em sembla interessant és que quan parlem de tecnologia, podem parlar de molts punts de vista diferents, obro parèntesi, la presentació després quedarà, oi, penjada? Podeu fer les fotos que vulgueu, no hi ha problema, eh? Però la teniu aquí i el que he fet, us he posat a totes les coses, a baix, a la dreta, hi ha un enllaç, que no és enllaç directe, haureu de córrer-vos una mica. De manera que després pugueu analitzar i treballar-vos-ho. És a dir, que quedi com un material perquè pugueu fer-li una bullida a casa amb tranquil·litat. Hi ha un professor que va passar per diferents universitats i va acabar a Harvard, que fa aquesta anàlisi, no? Aquest mètode SARM, que és, al final, és de quina manera la introducció de la tecnologia ens hauria d'ajudar a transformar la manera com aprenem. I diu que podem fer-ho de quatre maneres diferents. La primera, que seria la substitució. De manera que tu agafes alguna cosa i substitueixes directament la tecnologia i utilitzes la tecnologia i substitueixes el que fas d'una manera de fer d'una altra. Puc fer un text escrit a mà, puc fer un text escrit a l'ordinador i ja està. Això a vegades, recordo fa molts anys, fent una feina sobre motivació amb un col·lectiu de professors de la Pompeu, un professor em va dir, tinc un problema perquè els meus alumnes els demano que facin una entrada a la Wikipedia i no els motiva. Ja, és que on està la motivació? No? És fer un treball, però en lloc d'escriure la mà, me l'estàs escrivint a... No? Doncs seria aquest element. Pot aportar coses interessants, després veurem que hi ha una reflexió a fer, que pot estar bé. La segona, veieu que hi ha una línia al mig, eh? Ara veureu per què. La segona, augmentar. Bueno, la tecnologia el que fa és augmenta alguna cosa, ens permet fer alguna cosa. Jo estic fent una proposta on estic escrivint algun text i aquest text em subratlladet les errades ortogràfiques que vaig fent. D'acord, és una millora, no? Però hi ha una línia, i la línia és quan passem a la transformació. I la transformació ve en el moment en què, gràcies a la introducció de la tecnologia, es modifica alguna cosa com estem aprenent. Com per exemple el tercer punt, modificació. La tecnologia permet redefinir significativament algunes tasques. I si en lloc d'escriure un text que l'escric jo a mà i després ve que el subratlladet, ho faig de manera col·laborativa amb diverses persones, de manera que entre tots anem treballant aquest text i corregint-lo conjuntament. Això, amb mirada d'aprenentatge,
i és radicalment diferent. Ja hi ha una transformació de la manera com faig, però ve la redefinició, el punt final. Ostres, què seria? La tecnologia permet la creació de noves tasques que abans no podíem haver pensat. I si, en lloc d'escriure aquest text directament amb el que em ve al cap, el que faig és apel·lo a una comunitat i aquesta comunitat em dona idees i amb les idees que hem rebut agafem aquestes idees i construïm conjuntament i la comunitat va revisant coses que anem fent i anem construint alhora aquest element, aquest text fins que quedi un text per no fet per nosaltres però amb les idees i els reptes que ens aporta la gent del voltant. Ah, això ja és una altra cosa. Fixeu-vos com utilitzar la tecnologia em pot servir per transformar les coses que feia fins ara, fer-ho d'una altra manera, o repensar les maneres com jo faig les coses. D'on surten les idees, de quina manera col·laboro amb les altres persones, quin és el paper de la gent que hi ha al meu voltant, com les incorporo a la manera de fer. Doncs aquesta és la segona idea. Perquè quan nosaltres parlem de joc i tecnologia, la meva idea seria que intentéssim en la màxima de les possibilitats que les coses que pensareu d'aquí un momentet ens anem a la banda de dalt. Que serveixi per transformar les accions que fem ara. És això que moltes vegades he explicat, que quan parlem de gamificació és el famós bròquil amb xocolata que parlem molt algunes vegades, no? És a dir, el bròquil seria aquelles coses que creiem que s'han de millorar, quan tu li poses una capa de xocolata per sobre, no milloren. No milloren, només és una capa de xocolata. Llavors, de quina manera una tecnologia també és bròquil amb xocolata? Ara aquí tinc una mala notícia per aquesta metàfora, crec que no la puc fer servir mai més a la meva vida, m'acomiado d'ella. Per què? Perquè l'altre dia vaig llegir que hi ha uns senyors al Regne Unit que han inventat el bròquil amb gust de xocolata. Han transformat genèticament el bròquil de manera que continuï sent bròquil però tingui gust de xocolata. Amb la qual cosa, adiós metàfora, haurem de buscar alguna altra. Si algú us la diu, dius caducada. D'acord? És a dir, perdó, això és molt interessant, això és molt interessant. El mateix punt de dura, la persona que defineix això ens formula unes preguntes que ens poden ajudar a anar avançant. Per exemple, quan jo agafes fer la substitució dius, ostres, què puc guanyar si substitueixo la tecnologia antiga que estava fent servir, que pot ser paper i llapis, que també és tecnologia, per la nova, perfecte. Fa el fas de substitució augment, he afegit alguna funcionalitat en aquest procés que no podia haver fet abans? Però fixeu-vos com vaig avançant i l'última és, quina és la nova perspectiva que he donat i amb això jo canvio tot. Per què? Perquè el meu objectiu és haver donat una nova perspectiva de les coses. Molt bé, doncs tot el que farem al llarg d'aquesta estoneta anirà basat en aquests dos elements. Una, mirada de joc, repte, resposta i sensació de progressió. Dos, de quina manera puc utilitzar la tecnologia per transformar. I com ho farem? Doncs farem com un reto. Jo el que us proposaré és que treballarem amb quatre nivells diferents, quatre mirades diferents, i a cada una d'aquestes mirades us llançaré un mini repte. Que el mini repte serà, a partir de les experiències que us explicaré o de les mirades que us explicaré, si us acudeix alguna manera d'introduir repte, d'introduir resposta immediata, d'utilitzar tecnologia per transformar radicalment o de donar sensació de progressió, i això ho recollirem i anirem veient idees que ens han anat sortint. Quan acabem, si tenim moltes, farem fotos i les penjarem a Twitter. I així ja està, nos llevaremos unos deberes hechos. D'acord? Però, ara és el teu moment, crec. Crec que és el teu moment. Us explico. Estic fent un atraco, però un dels atracos més grans de la història, sí o no? Per què? Quan he arribat, m'he trobat l'Ivan i el seu equip, etc. I jo crec que és interessant, abans d'avançar amb això, explicar una experiència que s'està portant a terme en aquests moments, que encara no m'ha acabat. I que jo, sincerament, només he preguntat com va. Bé, ja està, és l'única cosa que sé. Però crec que és interessant perquè reuneix elements que hem dit ara. És a dir, com tenim un repte educatiu, com utilitzem les tecnologies que tenim al nostre abast sense complicar-nos, bueno, sense complicar-nos molt la vida, no, una miqueta, oi, Ariadna? Ens hem complicat una mica la vida, però ens hem sortit amb dignitat. Sense complicar-nos molt la vida, però arribant a alguna cosa, per treballar una necessitat concreta i que això transformi les coses com ho fèiem abans. Ivan, este momento. Aquest micròfon de mans, val? Aquest, perfecte. Perfecte.
Disculpa molt per l'atraco, però... Bueno, se'm sent bé? Sí? Vale. Sí. Pugem, sí, que se'ns veurà millor. Bueno, doncs jo sóc mestre del Centre Educatiu Can Llupià, treballo amb el que seria la part de menors, i aleshores des del que seria els diferents centres de justícia juvenil ens reunim el que són els coordinadors TIC per propostes, innovacions i qüestions per poder treballar en comú entre tots i donar una miqueta d'impuls al tema de les TIC. Aleshores, justament aquest any l'Ariadna ens va proposar la figura de l'Oriol Ripoll per veure si podíem donar-li un cop d'efecte una miqueta al tema de la implantació de les TIC. Arrel d'això vam plantejar el tema dinàmiques de joc, gamificació, i va sorgir la idea d'intentar fer un projecte col·laboratiu entre tots els centres de justícia juvenil. Perquè generalment una de les coses que tenim és que quan se'ns defineix és una mica que som unitats docents, som com les petites illes, que estem allà perdudes i tal, i no tenim cap mena de connexió entre nosaltres. I potser al fomentar això, vincles entre les diferents comunitats que tenim, ens podria ajudar a poder ençar projectes que són més ambiciosos i que mitjançant les noves tecnologies el que podem fer és establir aquests ponts que abans teníem trencats. Aleshores, la idea inicial era agafar alguna mena de referent o d'idea en la qual treballar. Aleshores vam decidir agafar el que seria el repte del món de la música i vam establir a veure si podíem trobar la col·laboració d'algun artista o algun grup que estigués interessat a ajudar-nos a donar empenta a un projecte que teníem de treball. Vam tenir la sort, gairebé em veig a l'Oriol, pobret, ell, disfressant-se... Jo m'havia comprat una perruca, ja. Sí, és a dir, ens va costar una miqueta al principi, però vam encertar i vam trobar un col·lectiu de rap de joves de la zona del Raval, que és una associació que és amb Ravalnet i el TEP, i aleshores, que es diu La Llama, aleshores ells es van oferir de forma totalment altruista i voluntària a gravar uns vídeos, etcètera, on motivessin i on raptessin els nanos a fer una sèrie de tasques. Aleshores, aquestes tasques s'havien de dur a terme en les diferents aules dels centres que tenim a tota Catalunya. D'aquesta manera, Centre Educatiu Can Llupià, les aules que estaven allà haurien de complir un repte, per exemple. Aquest mateix repte també passaria per les aules d'Alzina, d'Oriol Badia, de Montilivi, etc. I el que fem d'aquesta manera és que amb la proposta d'aquest repte motivàvem els nanos amb una cosa que és real. Perquè fins ara és, escolta, mira, què hem de fer el treball de, per exemple, d'elaborar qüestionaris i preguntes per treballar la llengua? Doncs sí, la manera habitual és, vinga, va, comprensió de text, quina pregunta elaboraries o què li preguntaries si haguessis d'entrevistar no sé qui. Bueno, és una cosa com molt abstracta. Home, quan de cop i volta arribes un dilluns al matí, no?, i obres, i ara que tenim, per fi tenim internet, tenim connexió a internet dels mestres, i aleshores dius, ostres, mira, que tenim, nois, tenim un missatge, el volem obrir a veure què passa, i apareixen unes persones i tal que han penjat un vídeo, persones reals, que hem vist uns videoclips que diuen, hòstia, seran en YouTube. Collera, sí. Seran en YouTube, hi ha qualitat, eh? Correcte, seran en YouTube. Bueno, anem a veure, hi ha gent que... És a dir, la qual cosa és una qüestió real, ja no estem parlant de coses que són fictícies ni res. I són nanos que més o menys es poden identificar amb una estètica i amb unes maneres de veure que dius, hòstia, són similars, enganxen. Doncs guai, d'aquesta manera, sí, m'estan proposant un repte sobre una cosa que no és que sigui que m'estan dient que he de fer no sé què, sinó que m'estan demanant ajuda a nanos. És a dir, els meus alumnes estaven flipant i m'estan demanant ajuda a aquestes persones, per què? Un segon, obro parèntesi, perquè el que els hi proposen, en el fons, és de fer-los-hi una mica de mànager, de comunicadors, de restyle del logo, coses d'aquestes. Exacte, tots els reptes van en això, és a dir, en intentar ajudar-los a donar-se a conèixer o a estendre, diguem, el que seria la seva popularitat. D'aquesta manera, setmana rere setmana, estem ja a la tercera setmana de treball, ens hem plantejat quatre reptes, és a dir, quatre setmanes de treball. Una d'elles era redefinir un logo, una altra seria, per exemple, en cas d'una entrevista amb un grup, quines preguntes podrien ser molt interessants per poder-les analitzar i així d'aquesta manera donar unes bones respostes. Una altra cosa seria, per exemple, fer un cartell de cara a una actuació, per exemple, com podria quedar, i tindríem ja una última part que seria intentar col·laborar en la creació d'una de les cançons, perquè evidentment treballa una temàtica social, la qual cosa és interessant, i d'aquesta manera que se sentissin partícips també del que és més important d'una banda, que són les seves lletres. D'aquesta manera, el que hem fet és dinamitzar unes dinàmiques on podem treballar continguts de llengua, tots els continguts curriculars que ens puguin interessar, però des d'una base molt més lúdica, on estem donant el punt més important, que és la part de motivació. És a dir,
Aquí ho tenim. Dubtes. Ja veuràs, ja veuràs. Sí. Perquè hi ha coses a més. El que fan els uns i els altres es veuen entre ells? Correcte, una de les coses importants que tenim. Clar, és a dir, fins ara érem les illes aïllades, que molt bé, jo treballo per aquí, tu treballes per allà, i quan ens juntàvem al juny, perquè tenim una jornada de trobada, doncs fem un intercanvi d'experiències. Doncs, hosti, que bé que has treballat això. Però dius, hosti, la part bona potser seria que, i si podem fer alguna cosa en comú? I aleshores, en les noves tecnologies, evidentment, tenim doncs això, no? És a dir, des dels formularis de Google, que són meravellosos, el Google Drive per compartir, etc., i podem treballar de manera plegada. I, a més, el que fem és motivar entre els nanos el fet de dir, ostres, doncs, aquests reptes seran valorats per tothom. És a dir, aquest logo que presentareu vosaltres, doncs el votaran la resta de centres. És a dir, no només les aules d'aquí o no només vosaltres, i fins i tot també, evidentment, que és la cosa important, el propi grup. És a dir, la llama, doncs, en el seu moment, doncs, també faria una votació. I és més, els resultats, hi apareix quina és la puntuació per part del grup, perquè potser per votacions ha guanyat un logo, però potser el grup, el logo que més li agradava era un altre, que potser no és el que ha guanyat. Però és important donar aquest feedback, perquè els nanos ho veuen com una cosa de dir, hosti, s'estan mullant en coses. I cada setmana ens estan donant una informació nova i ens estan donant un repte. S'estan currant per la patilla. És a dir, que tot això són coses que el que fan és millorar-ho. I una última pregunta. I les coses, això seria a final de setmana i principi de setmana, no? Correcte. I el que passa entre mig de la setmana té alguna cosa a veure? Clar, és a dir, el primer que ens comentaven, és a dir, tu pots muntar una activitat, pots muntar un joc, però bueno, anem a veure, el moll de l'os és què volem treballar aquí, no? És a dir, quin és el repte? Ho dèiem, no? És a dir, la primera qüestió és un objectiu clar, no? I el que volíem treballar era això, és a dir, millorar la motivació dels nanos, que els nanos s'impliquessin en el treball de l'aula, i que poguessin millorar qüestions actitudinals. Doncs evidentment tot això és un revestiment que hem fet, és una arquitectura sobre tot el que seria el disseny d'un joc, etc. Però el que estem treballant realment és això. Per què? Perquè quan tu treballes bé i estàs a gust i tens un repte, l'actitud millora, amb la qual cosa tu ja estàs treballant aquest objectiu bàsic i estan motivats, amb la qual cosa doncs, estem complint d'una manera diguem, intrínseca el nostre objectiu pedagògic. Aleshores, aquí jo crec que és on entra la part important, és a dir, molt bé la part d'aplicar un joc o aplicar-ho aquí o que hi hagi reptes, però realment no hem de perdre la vista que el que estem donant és aquesta pastilleta i, hosti, que potser el nano no entraria, però se l'estan passant sense adonar-se. Per què? Perquè això està passant bé. Perfecte. Moltes gràcies, un aplaudiment. Gràcies. Jo, bé. Mutejo. Ja està. Molt bé, doncs, fixeu-vos, és a dir, al final el plantejament és plantegem-nos, i a més això vam fer una taula, asseguts al voltant, i dir, vale, quin pot ser el repte, no? Què és que podem fer, què volem treballar? I vam començar a construir i vam posar eines de joc per anar aquí al darrere. I després vam veure, d'acord, per fer aquest camí, quines eines tecnològiques ens poden ajudar? I les eines tecnològiques, aquestes de poder veure el que han fet els altres, poder votar el que han fet els altres, aquesta mínima col·laboració que hem pogut establir utilitzant el fins on hem pogut arribar, doncs ha transformat una manera com fem les coses. Va, avanço. Quin és el meu objectiu? Ara com ens hem menjat una mica de temps, crec que no arribaré al final, però fins on arribem. Farem un primer nivell que és el tutorial. Us explicaré una història, us explicaré com ho transformaria, etc, etc. A partir d'aquí, segon nivell, protagonistes. Us explicaré una experiència pedagògica, us explicaré unes eines que ens semblen interessants i us llançaré un repte. 5 minuts perquè us inventeu respostes a veure si surt alguna. Les que surten les recollirem i després les comentarem. Passarem a històries, passarem a ordre i després hi ha un boss final que jo crec que no arribarem. Però si arribem serà èpico. D'acord? Anem. Tutorial. I pel tutorial jo crec que... Clar, vaig començar a pentinar experiències que em semblaven interessants i que potser aquestes experiències, el que us explicaré totes són interessants, que podrien ser redefinides des de l'òptica, o bé de millorar la tecnologia, o bé millorar l'experiència de joc, que això és el que fareu vosaltres. Juanito Libritos, coneixeu aquesta experiència? Sí? La resta no, eh? Aquest és un profe, no sé d'on, ja ho investigareu, i té uns vídeos, té una quantitat de vídeos espectaculars explicant això. Un professor de socials que estava parlant de... de l'època medieval, no abans de l'arribada de la invasió dels musulmans a la península ibèrica. I llavors un alumne va dir, diu, esto dice... Clar, allò que venia un rei i ara feia un altre, ara feia fora aquest i posava unes noves lleis, diu, esto se parece un grupo de WhatsApp. Entra un i expulsa l'altre. Diu, vale, no ens hem de fer això. I què fa? Doncs
creen un grup de WhatsApp per explicar això. Compte, ells han treballat a classe, ho han treballat, saben de què va, i això seria com una fotografia final, com una repassada final. Llavors, es creen grups, cada un dels grups el que fa és treballar un moment històric diferent i fa una sèrie de textos. Llavors, tota la comunitat sencera, tota la classe sencera es torna a trobar i decideixen com entra un, com entra l'altre, quins són els textos bons, quins són els textos que no entren, de manera que creen com un relat que comença i que acaba. I, per tant, el que acaben fent és ja crear el grup de WhatsApp, hi ha un moderador que va dient, ara entres tu, tuiteja. Ara entres tu i fas fora l'altre. Ara entres tu i ets nou administrador. Ara aquest queda perquè no sé quantos. I van passant, fins que arriba al final de la història. Fins aquí, voilà, és interessant, no? És a dir, de quina manera he utilitzat una eina tecnològica com per repassar tot un aprenentatge que hem fet. Amb un llenguatge que a un grup de xavals els sembla, si més no, divertit. Perfecte, amb això ja tenim alguna cosa guanyada. Home, jo crec que hi ha una cosa interessant, que és que en certa manera sí que l'utilització d'aquesta tecnologia ens ha ajudat a repensar amb mirada de WhatsApp com es farien els aprenentatges, com s'introduirien els diferents aprenentatges. Perfecte. Espera que acabi la foto i quan acabis la foto passo a la següent. Ja està? Molt bé. Però llavors jo és que quan agafo i em pregunto, va, hi ha repte? Crec que no. Perquè no té l'opció de ser joc. Home, el repte general és sí, poder crear aquesta història, però l'opció és fer com un timeline de la història, no? Bueno. Hi ha una resposta immediata, això sí que es veu, hi ha una resposta immediata. Hi ha sensació de progressió amb el timeline, va avançant i sí. De quina forma la tecnologia ha transformat la manera d'aprendre? Bueno, jo crec que el fet de tenir molt clar una fotografia final on podem arribar, sí que és veritat que ens ha ajudat a veure, a treballar d'una manera diferent, és a dir, analitzar-los, a posar-nos per grups, aquests grups analitzar què és el que estem fent, treure el màxim de suc, etc etc. I quina altra tecnologia es pot fer servir? Bé, aguanto això. I dic, va, anem a pensar mecàniques de joc que em puguin servir que siguin molt fàcils. La primera, ostres, i si en lloc de crear un timeline, ho creem amb experiència de joc amb quatre grups, cada grup crea el seu propi i amaga errades en el timeline. I l'objectiu de l'altre grup seria descobrir on és l'errada. Tu vas seguint el timeline, la compte de Twitter d'això, dius, l'errada està aquí, l'errada està allà, no sé què, no sé quantos. Això ja és un joc. Sí, no? No és Fortnite, però està bé, no? És un joc que està bé, per fer classe, història està bé. I la tecnologia, puc utilitzar el WhatsApp, però el WhatsApp és un tipus de tecnologia que l'hem de poder fer servir, i llavors pensant molt en vosaltres dius, però podem fer servir algun altre tipus de tecnologia que ens serveixi. I llavors és quan em ve el cap Edpuzzle. Coneixeu Edpuzzle? Vamos a ello. Com teniu un enllaç allà, ho mirareu, hi ha vídeos que s'explica. És una gent que comença aquí, crec que són de Sant Cugat, i en aquests moments estan a San Francisco. Important, és gratis. Això és important, eh? És a dir, home, pots pagar, si, com sempre tota la vida pots pagar per fer coses, però jo el faig servir a la facultat, suficiente. Què és el que em permet fer? Edpuzzle és una tecnologia que el que em permet és agafar qualsevol vídeo que hagi creat o que hi ha a YouTube, el que tu vulguis, eh? Pots importar-los a YouTube o pots gravar-te tu. I pots introduir petits punts on aquests petits punts planteges dubtes, enquestes, preguntes obertes, què s'ha entès, què no s'ha entès, etc etc. Vale? Doncs continueu pensant, eh? Imaginem que en lloc d'utilitzar un grup de WhatsApp, simulem un grup de WhatsApp, simulem unes converses. Per tant, cada un dels grups el que acaba fent és un PowerPoint on hi ha les converses fetes i aquest PowerPoint el gravem com un vídeo. De fet, també el pots posar aquí com a PowerPoint. I per tant, en certs moments dius, vale, hi ha tres errades, on estan? Quan tu et registres a Edpuzzle, tu et registres amb el teu d'això, amb el com sigui, i per tant surt al final una anàlisi de què ha respost cadascú, què està bé o què està malament, amb el qual tu pots veure quines coses correctes o incorrectes han fet. Creant quatre grups, cada grup crea el seu propi timeline, amb la seva conversa, i llançar-se reptes els uns als altres, la cosa s'ha transformat en un joc,
continuem utilitzant el repensar col·laborativament i, a més, utilitzant una eina com aquesta, que l'única cosa que necessites és tenir un accés a internet i pujar un vídeo i ja està, et permet crear totes aquestes coses que tu vols. Aquesta és l'experiència, aquest és el repte que us llenço ara. És a dir, això que he fet jo com a tutorial número 1, en el 2 us tocarà pensar-ho vosaltres. Sí? Sí? M'he explicat bé com és el tutorial? Sí? Doncs anem per al segon. Deixa'm controlar l'hora. El segon. Què passa si el que fem és parlem de protagonistes, sí? De persones que fan coses. Llavors, quan vaig començar a buscar això, vaig començar a buscar experiències educatives interessants que s'han focalitzat en els protagonistes de certes coses. I aquí ens trobem aquesta professora, la Isabel García, deu ser, no? Teacher M. Isabel, que acaba fent amb els seus alumnes, utilitzant Twitter com per explicar, en aquest cas, les reformes eclesiàstiques a l'Europa. I hi ha uns xavals que són Calvino, uns xavals que són Luther, uns xavals que són Enric VIII, i cadascun d'ells van creant, a més, el repte, que més que sigui en anglès per acabar-ho de complicar, van creant els seus propis perfils i van llançant la seva filosofia sintetitzada amb tuits, interactuant entre ells. De nou, això ens suposa repensar la manera que és el que vull explicar de cadascun, quina és l'essència que tinc de cadascun, com puc llançar-ho per explicar. Us he posat twitter.com per seguir la norma, és una mica absurd, però us ho he posat. Però a més diu, no, i si aquests personatges no es queden només en poder fer tuits de no sé quantos, i sinó que ho expliquen en còmic? I si utilitzem obres de la història, quadres, gravats, imatges, i creem converses interessants? Aquí de nou tenim un nou gir. És a dir, jo he de pensar què és el que vull que diguin, he de pensar amb quines imatges ho faré i a partir d'aquí sintetitzar-ho de forma molt breu. Utilitzen una eina que es diu Comic Life, d'eines per crear còmics hi ha un munt, ells utilitzen aquesta eina que es diu Comic Life, que hi ha una versió gratuïta, i una, com sempre, i una versió de pago. Acaba la foto i passo. Sí? Home, però hi ha un estudi d'anglès que es diu Inkel, que està dedicat a llibrejocs. Recordeu Estirar la teva aventura? Sí, oi? Doncs aquests senyors el que fan és creen un llibrejoc que es diu 80 Days, que seria La volta al món en 80 dies, és una experiència curiosa, a mi m'agrada molt estèticament, m'agrada molt com està explicat, com a joc, ells diuen que és un joc, llavors jo em poso purista, dic que no, però és igual. Però fan una cosa que és màgica, que és creen una eina en obert per poder fer Triar la teva aventura. Fantàstic. Per tant, aquí hi ha una experiència d'una gent que agafa una obra de Conan Doyle, i és super... Jo l'he fet servir. Si jo l'he fet servir vol dir que tothom ho pot fer servir, És la vara de mesurar, és molt simple. Tu poses el text que tu vols i en cert moment tu poses dicotomies i aquestes dicotomies et porten d'un lloc a un altre. I per tant es desplega el nou text per poder fer alguna cosa. Això què suposa? Una cosa molt important, i és, ostres, no es tracta de pensar una cosa lineal, sinó començar a pensar el que vull explicar amb totes les ramificacions possibles. Aquí teniu, Writer Inkl Studios. Oh, i aquesta... Perdó, tiro enrere. Ho tindràs penjat, oi? Això ho tindreu. Ah, ja ho tens, tu així ho tens. Ja està? Vale. Comença a apuntar ràpid. marvela.com/pop. Què és aquesta aplicació? És com puc transformar en interactiu una cosa que he fet en paper. Això cada any els meus alumnes de la facultat ho fan fer servir per crear narrativa interactiva. Llavors ells creen narrativa interactiva dibuixada, agafen aquesta aplicació, capturen cada una de les imatges i amb una aplicació que de nou és gratuïta, clic, i llavors tu marques els punts on vols passar cap a un lloc o cap a un altre. És com puc passar a començar a prototipar en paper i acabar fent un Triar la teva aventura amb imatges amb una simple web.
l'aplicació és tan simple com el que veieu aquí, és a dir, tu dibuixes el que tu vulguis, captures i després li poses els punts com vols anar i enllaces una cosa o l'altra. De nou, m'obliga a aturar-me, a pensar què és el que vull explicar, com vull explicar-ho, a fer una passa enrere i a utilitzar aquest tipus de tecnologia. I a més, per si sola és tancada, no sé si només és que la tecnologia tingui connexió a internet en aquest cas. Me lanzo el reto. I ara us llenço un reto a vosaltres. I és... A veure si surt alguna cosa, eh? És un experimento. Per provar que no quede. Penseu alguna experiència educativa que vosaltres porteu a terme. O alguna de les que veieu, de la que us he explicat, és a dir, la de Twitter, per exemple, o la d'utilitzar un tri a la teva aventura, i dius, ostres, com li puc donar una mirada de joc? O de quina manera puc treballar que hi hagi una resposta immediata? O hi ha una sensació de progressió? Puc fer que hi hagi una sensació de progressió? O com la tecnologia transforma la manera d'aprendre? O com puc transformar maneres d'aprendre gràcies a la tecnologia? Aquestes que hem vist ara. O per últim, se'ns acuta alguna altra tecnologia que ens pugui servir? Sí? Em feu cara de susto, eh? És molt fàcil. Ja veureu que és molt fàcil. És posar-se fins on arribem, fins que si surt alguna cosa. Jo el que us demano, teniu fulls, oi? Algú té fulls? Sí, tenim fulls. No tenim fulls? Podem tenir fulls? Sí, tenim fulls. Un full, el dividiu en quatre parts, talleu, i si algú apunta alguna cosa, i tenim aquí l'Eloi, que ha vingut a donar suport, i jo estarem passant, si hi ha algun dubte us podem ajudar, i si teniu idees, les recollim i després les mirem. 5 minuts, i avancem. D'acord? M'he explicat el que heu de fer? No? Tot ho no explicar? D'acord. Hi ha experiències educatives que hi ha protagonistes interessants, i val tot. Sí? Aquests protagonistes, aquí, el que hem fet és donar-los la primera persona, utilitzant Twitter i fent una cosa d'aquell típic que m'he llegit una novel·la, m'he llegit La plaça del diamant i l'he llegit i ja està, o m'he llegit La plaça del diamant i el que faig és, ara explico coses com si jo fos la Colometa, com ho visc, com interpreto el món, com... Sí? Jo hem fet veient que hi ha Twitter, hi ha una gent que utilitza còmic, hi ha una gent que utilitza tirar la teva aventura o capturant-ho amb el mòbil i creant un tirar la teva aventura amb el mòbil. Doncs, pensa en alguna experiència que tu hagis portat a terme, alguna necessitat educativa que jo tu tinguis. És, hi ha algun protagonista? Aquest protagonista el puc fer protagonista que m'ajudi a pensar tot l'aprenentatge educatiu que he fet al darrere? I això ho puc explicar d'una manera original? Ho puc explicar utilitzant alguna d'aquestes eines o alguna altra? Ara sí? Gràcies. Us deixo les preguntes aquí i em mutejo el d'això. Ràpido. És igual, temps. Un momentet, avancem, avancem. Què és el que ens sembla interessant? Què és el que ens sembla interessant? No es tracta de que ara donem la solució a tot, perquè a vegades la veus al principi i a vegades l'has de fer bullir una mica més. Una cosa que ens agrada molt fer al despatx és fer FBOs. FBO és fer bullir l'olla, és el brainstorming català. I l'FBO és fer les coses a poc, és a dir, la solució... Ara és... Sé que us estic demanant una cosa molt complicada, eh? Sé que ho estic demanant. Jo si estigués aquí faria vudú amb la persona que seria jo. Per què? Perquè és molt complicat pensar idees en tan poc temps. Tenim 3. Però no passa res. Lo interessant és que aquest material el tindreu. I això està en tots els enllaços i tot. Per què? Perquè vosaltres després podeu tornar a seure i podeu dir, escolta, recuperem això. Com ho podríem fer? Com podríem establir un bon repte? Aquesta idea bona, com la podem bullir? I sobretot, sobretot, hi ha una cosa molt important que és copieu, copieu, que el món s'acaba. És a dir, agafeu idees d'altra gent, copieu-les i a partir d'aquí doneu-nos la vostra mirada. Només hi ha una premissa en tot això. Si agafes una idea d'algú altre i la copies i l'enriqueixes, ens ha arribat una quarta. A més, tinc una resposta per vosaltres d'aquí, ja veuràs, tinc un enlace. Si agafes una cosa i la copies d'algú altre, un cop copiada i millorada, l'heu d'alliberar perquè algú altre la pugui copiar i millorar-la. És el concepte de la sanya de la vida, no? Cada vegada una capa per sobre. Anem a veure. Gràcies, Eloi. A l'Eloi el podeu preguntar moltes coses, és un savi, eh? L'Eloi, alumne del grau de videojocs, és una persona amb mentalitat de pensar jocs ràpid. És a dir, ara ha sigut prudent. Com el segon repte, pregunteu-li coses. Va, vaig a fer semiatracos.
Alguns us faré sortir, alguns no. No, no pateixis, Eli, no pateixis. No. Per què? Un, perquè ja l'he pactat. Wonder. Coneixeu el llibre? Heu vist la pel·lícula? Sí, no, és que a mi gustava la pel·lícula que el llibre. Sempre hi ha l'excusa, sempre tens la pel·lícula. Doncs ens proposen una proposta interessant de treballar en Wonder, treballar les emocions que hi ha aquí al darrere i a partir d'aquí fer un creixement, però jo crec que, en lloc d'explicar jo que aquí m'han fet un croquis del plano de tesoro, però que no, però vine, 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 Anna, vine, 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 vine. Vine. Puja aquí. Sube a l'estrado. Bueno, bàsicament ho faig perquè m'ajudeu, eh? Sí, no? A veure. Us explico la història que hem fet. Sí? Ah, el paper. Ah, és igual. És una experiència que hem fet aquest any. Vam agafar, abans de que surti la pel·lícula, vam llegir el llibre als universitaris, no? Als educadors socials de l'UB, i van llegir el llibre una escola de Madrid i una escola de Galícia. Sí? Llavors, els peques es van convertir en els tutors dels nostres. Sí? Llavors, es van llegir el llibre i aquells temes que els despertaven interès, sigui el bullying, sigui com es sentia la mare, com se sentia la germana, el que fos, els demanaven als nostres grans que fessin un vídeo petit de sensibilització. La gràcia és que els petits són els que proposen el tema i són els mentors dels grans. Els petits van fer una rúbrica i van avaluar els grans. Llavors, aquí és, el gran repte és com això ho gamifiquem i com això, no? O sigui, la tecnologia són els blogs per una banda i són els vídeos per l'altra. Val? Però la història és com gamifiquem això. Clar, aquí cal pensar-li repte, no? És a dir, cal pensar-li respostes, cal pensar-li la valoració de les respostes, no? I jo us diria, tiraria enrere i diria, d'acord, això a quin joc s'assembla? Hi ha algun joc que us vingui al cap on hi ha unes persones que fan alguna cosa, unes persones que responen i aquesta resposta és prou oberta per poder valorar? Si us acuta algun? Mentre estic fent això, estic fent-ho perquè estic pensant, eh? Tant, tant. Podríem donar premis. Eh? Podríem donar premis per la millor resposta o per la millor... Premis per la millor resposta o per la resposta més interessant, no? Simbòlicament el que vam fer vam anar a la preestrena de la pel·lícula. O sigui, això va ser com el gran desafiament, no? O sigui, el gran premi simbòlic era que ells a Madrid, els altres a Galícia i nosaltres vam anar a la preestrena. O sigui, això sí que ho vam aconseguir. Aquí hi havia algú li deia alguna cosa? Clar, perquè al final no hi ha una resposta correcta. No, són vídeos de sensibilització sobre els temes dels petits. Llavors, jo com a usuari, què faig? Jo sóc usuari universitari. Com va la cosa? Explica'm la meva experiència d'usuari. Com a universitari, primer accepta el repte que algú, un petit, te posarà la nota. Que esto ya es el 10% de la nota. Va, 10% me la juego, va, que soy buen estudiante. Segon, llegir-te el llibre, que això per tu no és ningú problema. Sí, un lector ávido, ¿vale? Vale, bueno, de Wonder segur. Segona, captar l'interès dels nanos i reconvertir-ho en un vídeo, i això, bueno... Les van fer dues sessions mínimes de coses mínimes per fer un vídeo més o menys decent. Uh-huh. I estar en contacte amb els petits. I llavors envio el vídeo als petits, sí, amb la resposta de les coses que ells m'han plantejat, mm, i què passa? I ells què fan? Ells fan una rúbrica, t'avaluen i te fan un vídeo de feedback. D'acord. És més atraco que l'he fet jo a l'Ivan. Això m'estàs mirant aquí com a atraco. Digues. Teníem 12 d'una classe i 12 d'una altra. Teníem 120 estudiants universitaris i 50 peques. Podries haver fet un vot popular, per exemple, a cons... Està muteada? Sí, ara sí. Aconseguir que hi hagi com una mena de competició entre els equips per produir el vídeo o el conjunt o el parell de vídeos que més vots popular. No sé, però és una cosa molt simple, cosa? És a dir, jo entenc que tu necessites ser una resposta com molt simple, no? És a dir, si hem de produir un vídeo després, no? El vídeo ja l'han fet. Sí, jo voldria més com viure aquesta progressió, com motivar més els peques estaven hipermotivats. Aquests són motivats, eh? Perquè hi ha uns adults que estan al teu costat. Correcte. Els adults
veure com els... Perquè quan jo li dono la quan el petit em diu alguna cosa i jo li dono la resposta, què passa amb el petit? Bueno, és un diàleg que van fer. És un diàleg. Sí, es van crear blocs d'equips entre petits i grans, que eren autònoms, eh? Perquè si el repte jo com a adult, és a dir, els petits estan hipermotivats, aquests ja sí. Això, el problema és els universitaris. El repte com a adult és, em llences algun repte emocional i jo penso una resposta, sí? Però aquesta resposta es converteix en accions concretes. I sumo punts que no sé per què serveixen, però això ja ho pensarà ella, en funció de quantes d'aquestes respostes els xavals han posat en pràctica i m'expliquen. Si l'interessant és que si jo dono una resposta no caigui en un forat, sinó els xavals diguin, vale, accepto, jo vaig a fer-la. I allò que tu li has dit, doncs, quan et passi això, fes-ho així, el xaval, quan l'ha fet el nen, et diu, escolta, jo l'he fet i m'he fet tal cosa. Si jo aconsegueix, tinc una setmana perquè facin el màxim nombre de respostes possibles de les accions concretes. De manera que el meu repte és donar accions molt concretes que puguin portar a terme i que els ajudi emocionalment. Sí, sí. Sí, dalt, pego? Sí? Va, gràcies. Però avancem. No ens quedem amb això perquè hi ha coses, fixeu-vos. Aquí hi ha coses que s'assemblen molt. Diu una persona que diu, soc orientadora i faig xerrades explicant el sistema educatiu. Aquest dona moltes possibilitats de triar les diferents itineraris. Creo un writer in the studios de manera que ells mateixos poguessin triar de manera individual el seu itinerari. O fins i tot el poguessin construir. És a dir, que el que tu tens és, veus tota la fotografia i al final tu crees com un tira la teva aventura dels teus itineraris i acabes veient... No? Com aquest aprenentatge que has fet l'acabes transformant en una petita història i aquesta història no la fas només com a estudio tal cosa tal altra sinó ja posats el repte i com a mi m'agraden molt les coses narratives acabes creant una petita història d'un personatge que ets tu però és un personatge que va passant pels diferents itineraris és un mini conte triar la teva aventura d'itineraris diferents d'aprenentatge això serviria, no? Sí, vale, gràcies. Una altra, conèixer el procediment del funcionament de permisos fins a la llibertat condicional. Aquí també volen utilitzar el writer, no? És a dir, de quina manera... Sí, aquí al darrere? De quina manera? Tot aquest procediment no només es queda, obro parèntesi, amb una experiència de joc, que podem fer un joc on coneixen diferents tipus de permisos, que això ja està fet, sinó que veiem aquest procediment, entenent com funciona, mapegem això com funciona i ho transformem en un tirar la teva aventura. De manera que jo faig una part, tu fas una altra, i després col·laborativament ens anem passant i llegim les històries d'altres persones. Tothom ha de fer-ho tot, si no fan itineraris petits a cada una de les coses. Perfecte, bingo. Teràpies cognitives conductuals, teràpia de grup, repte, exemple d'addiccions. Sí? I aquí parles d'un còmic. No? Acaba creant una proposta de còmic on pugui explicar, de nou, fixeu-vos com pugui explicar històries de persones i a partir de poder aquí veure coses. Obro un parèntesi, enllaço el del fons. La setmana passada va ser, vam estar fent una experiència, estem treballant una experiència de gamificació amb camions, amb transportistes, Puig de les Basses. La idea és de quina manera una narrativa de camioneros ens pot ajudar per treballar el que nosaltres volem treballar, sobretot motivacions de coses. Vam fer una sessió on jo els vaig preparar una proposta de camions bueno, molt surrealista, que van acabar fent coses molt curioses, però després, i això és l'interessant, vam agafar el procés, no t'ho faré explicar, no pateixis, el procés de treball, o el procés de com puc entendre tema addiccions, toxicologia, i què és el que faig, i com puc prendre decisions, a partir d'una història. Una història que s'assemblaria molt, quasi bé, a un tirar la teva aventura, de nou, perquè tu fas diferents recorreguts i un moment que has de prendre una decisió. I tu proposes que això, a més, es pugui transformar en un còmic. Per tant, fixa't, això ja pot haver fins i tot un enllaç, de manera que es fa, per una banda, l'experiència gamificada, per una banda, i després això que hem après ho transformem en experiència de còmic i sintetitzem els continguts en un còmic. Perfecte. Estem a nivell 1, eh? M'esteu superant, de debò. Necessitaré 7 o 8 hores per això, però acabaré l'hora puntual, no patiu. Tira la teva aventura, parteix d'un esclau en les seves decisions i poden portar fins a ser emperador. Perfecte. Com analitzar un aprenentatge determinat i aquest aprenentatge, faig un tira la teva aventura. No m'entrenc perquè hem parlat bastant d'això. Uf, Dia Mundial del Teatre, 27 de març, grup de WhatsApp, crear personatges del Tartuf de Molière i anar-lo treballant. Dia presencial. Sí? Seria agafar aquesta experiència de WhatsApp i transformar-ho d'alguna manera. Com no vull allargar més amb això, no sé si hi ha joc, però és una bona manera. I fins i tot si feu l'any Fabra podeu tirar d'alguna cosa així. Això ja d'això. Avanço,
perquè... Uola, ja són 2:15. Això era la idea que tenim full? Sí, m'ha arribat, eh? Déu-n'hi-do. Nivell 3. Nivell 3. Segon. Sí. Històries. El Carlos González Zardón és un professor de la UTAT. La UTAT és un grau de videojocs a Madrid que es van conjuntar amb la facultat d'imatge, de cinema, de comunicació, i van llançar un repte a través de Twitter als alumnes. I aquest repte era molt simple. Van agafar prohoms del món del cinema i cada prohom llançava un repte cinematogràfic. Per exemple, un senyor que deu ser molt prohom, però no sé qui és, la cultura cinematogràfica falla aquí, Borja Coveaga, és important, sí? Sí? Doncs el senyor Borja Coveaga va dir, escolta, busco la millor resposta perquè què hi ha dins el maletí de Pulp Fiction? Pel·lícula que no he vist, però hi ha un maletí, que entenc que és un McGuffin, no? Un element que estructura tot. I per tant, tothom el que fa és donar respostes a partir d'això. Fixeu-vos com el punt de partida ja no és els personatges, sinó el punt de partida en aquest cas és generar microhistòries al voltant d'alguna cosa. I per això, què ens pot servir? Mireu, hi ha una eina molt simple, Stellar. Amor platònic per aquesta eina. Però amor platònic. És, us imagineu, un Instagram, però que et permet crear llibres tematitzats i que, a més, són macos. I ja està. Ara que acabis de fer la foto, i passo. Sí? És molt simple. I tu pots posar el text que tu vulguis, tens diferents maneres d'endreçar-ho. Sí? Hi ha com diferents plantilles, poses la fotografia a una banda, el text a una altra, la tipografia està molt ben currada, i acaben quedant autèntiques meravelles. Això, fa uns anys, vam fer un gran joc molt surrealista a la Ciutat de les Arts i les Ciències a València, on vam agafar experiències d'eines que ens podien servir a través del mòbil i vam utilitzar-les com a eines d'aprenentatge. I una de les coses que vam fer va ser utilitzar l'Stellar i ens havien de fer explicar una gran aventura que vivien en aquella zona, s'havien d'inventar una història i l'havien de fer això i després la llançaven perquè la resta de gent la votés. Què és l'interessant? L'interessant no era que la votessin, l'interessant és que crees una història, que penses alguna cosa i la deixes endreçada d'alguna manera. I com l'element que t'utilitzes és fàcil de fer servir i queda visualment molt bé, tens una eina que et serveix. Per què? Perquè entra molt bé pels ulls. Però, per exemple, tens aquesta Maestro, és un nom una mica estrany, que què et serveix? Et serveix per explicar històries geolocalitzades. Ep, a nosaltres camioneros això ens podria servir, eh? Això ens podria servir. Tens un mapa, el que tu vulguis, i el que tu fas pineges llocs on passen coses, i en aquells llocs tens microhistòries, pots escriure el que tu vulguis, pots posar fotografia, pots posar l'enllaç, pots posar el que tu vulguis. Uala! Però és que això ens permet fer dues coses. Una, o fer una història lineal, o fer una història no lineal, perquè tu pots seguir un recorregut, o pots dir, vaig d'aquí a aquí, o vaig d'un lloc a un altre, i imagineu-vos... Un segon. Imagineu-vos que tens com un mapa amb diferents llocs i tu decideixes, vale, un cop he sortit d'aquí i veig això, doncs m'agradaria anar a la granja aquesta i vas a la granja a veure què és el que passa i vas recollint diferents tipus d'informació. Això pot ser el buidat d'alguna cosa que construeixen o que construïm, però per mi m'interessa que construeixen. Digues. Perdona, pobra. I aquesta eina et permet ficar un mapa d'aquests, per exemple, en una web? Et permet què, perdona, posar? Ficar aquest mapa que tu has creat en una web? Sí, incrustar. Mira, això. Ara t'ho dic. Jo crec que sí, aquí que em posa HTML. Exportar segur i es porta en PDF. Ara t'he fet una pregunta difícil. No ho sé, no ho sé. Vale. Però bueno, sempre pots posar l'enllaç directament cap aquí. Si és una web, al final... Pots posar captura d'imatge, posar l'enllaç cap aquí. Seria la versió barata de fer-ho. Vale, és això, eh? Ja ho convivim més. Bueno, però també no desestimem eines molt més simples. És a dir, jo puc explicar grans històries utilitzant Instagram. Fa un temps vam fer un joc pel Museu Marítim de Badalona,
No, perdó, no, perdó, del Masnou, perdó, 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 del Masnou. Era un joc de festa major. És un joc del Museu de Festa Major amb els recorreguts per la població. I en aquest joc de festa major el que es tracta de fer és de moure't resolent reptes. Fins aquí, simple. Què és interessant? Que el marcador, com no hi havia pressupost, el marcador és Instagram. Per tant, cada cosa que tu fas, fas una foto i la penges. I has d'aconseguir fer-ho amb l'ordre, has de posar-ho, fer-ho amb l'ordre que toca, exactament. Per tant, has descobert les coses amb l'ordre que toca i sobre implicar els teus amics perquè et valorin les coses. Agafar cada una de les eines, exprimir-la al màxim per treure la màxima informació, és bé. Ens dona possibilitat de fer coses. I evidentment, perquè no, el Google Maps té aplicacions a Google Maps que tu personalitzes. Jo, per exemple, fa un temps feia intercanvi de cases. Si no ho he provat mai, és una experiència bastant curiosa, deixem-ho aquí. I quan venien a casa meva, jo els que els donava, els deixava l'ordinador amb un mapa fet de Barcelona, amb llocs a visitar, i quan clicaves el lloc a visitar, posaves la web del lloc, els horaris, no sé quantos. Llocs on anar a menjar. Hi havia capes diferents de poder anar a menjar, poder passar una bona estona, allò, si portaves nens, llocs on anar a jugar amb els nens, i tenies com capes diferents. Permet, de nou, crear històries o no, o explicar coses en espais concrets. Ara aquí us hauria de llançar un nou repte, però com queden 10 minuts i vull ser fidel i acabar l'hora, avanço, i si ens dona temps farem un repte final. Això jo és el que anem a preguntar, això és el que no sé què, i avanço. Quart, jo puc explicar personatges, puc explicar històries, però també és molt important l'ordre com passen les coses. I l'ordre és tot. És a dir, moltes vegades ens imaginem que l'ordre és el timeline històric, un moment històric, d'acord? Però l'ordre és com és un procés a l'hora de fer una cosa. Fa un temps, amb uns departaments de la facultat, vam estar treballant, els departaments s'havien de barrejar entre ells i havien de crear, havien d'explicar-se els processos, diferents processos. Un era un departament d'administració de beques internacionals i no sé quantos, i un altre, i com havien de treballar junts, tothom havia de saber què era tot. Què vam fer? Vam fer cartes de timeline de com era el procés, què anava abans i què anava després. I llavors feien quedades entre iguals mentre esmorzaven i feien partides per entendre què va abans i què va després de cada una de les coses. És una manera molt simple d'explicar. Però i si això, explicar un procés qualsevol, que sigui, i perdó, i el nostre punt de partida va ser una recepta de cuina, on tens totes les passes i has de veure com ho fas. I me la van tombar. La que vaig portar jo me la van tombar. Bueno, hi ha gent que mal caràcter. Bueno, igual. Però això també tenim eines tecnològiques per fer-ho. Sutori. Sutori ens permet fer un timeline amb text, amb imatges, amb vídeo, amb el que tu vulguis. Hi ha versió de pagament i hi ha versió gratis. La versió gratis crec que vídeos no et deixa posar, la resta sí que t'ho deixa posar vídeos. Què acaba sortint? Ostres, el que tu vulguis, un procés, el que tu vulguis, de dalt a baix, per ordre. Tornem a pensar amb els vostres permisos si és necessari. Tornem a pensar en qualsevol procés de treball de temes d'addiccions com ha sortit. Tornem a passar a un tercer tema que ha sortit de processos d'entendre el sistema educatiu. Qualsevol cosa que sigui entendre que una cosa va després d'una altra, aquí podem crear-ho. I això és el resultat d'una feina feta. Més, si us agrada això, aquest és molt sexy, tiki-toki. Però visualment és molt xulo. I a més serveix també per treballar processos creatius. En aquest cas, fixeu-vos com a baix, acaba havent agost de 2010, no sé què, no sé quantos, tu acabes posant els tags que tu vols i acabes marcant tot el procés. Per tant, són preses de decisions que fas com a equip. O processos el que tu vulguis fer. Puc passar, espera que hi ha la foto? Ja està? Bien. Aquí, per exemple, aquesta gent va fer una cosa molt interessant, és un dels exemples que apareix al web, que és agafar de quina manera el cinema ens ajuda a explicar diferents moments històrics. I agafen tota una línia històrica i van posant les pel·lícules en quin moment parla. Aquesta pel·lícula parla del segle XVI i parla d'això. Aquesta pel·lícula acaba sent una gran fotografia de com el cinema et serveix per explicar coses concretes. I de nou faríem el mateix. Però queden 5 minuts, per tant, prefereixo aturar-ho. Us explicaré quin és el repte final que fareu a casa vostra. Com teniu tot això, el fareu a casa vostra. I a casa vostra seria, ara que heu vist la magnitud de la tragèdia, ho teniu tot clar,
He fet una gran fotografia d'eines que ens poden servir. Crec que és important tenir molt clar que quan jo faig un joc he de plantejar un repte. És a dir, si jo envio a un grup de xavals una resposta, què vull que passi amb aquesta resposta? Llavors, aquest pot ser un bon repte. I li vaig donant voltes, després tornarem a parlar, perquè el meu cervell aquí al darrere una cosa que va donant voltes. Però és, què vull que passi amb aquesta resposta? Si jo creo un sistema, un itinerari d'un sistema educatiu, què vull que passi amb el que hem après? I llavors és, d'acord, un cop tinc això, em miro la tecnologia i dic, quina tecnologia em pot servir perquè es produeixi un aprenentatge d'una manera diferent? I sobretot la prova del cotó, i és, en què s'ha transformat la manera com s'aprèn gràcies a l'utilització d'aquesta tecnologia? No puc dir bròquil amb xocolata, però és que si no ens ajuda, si la mirada de joc no ens ajuda a repensar que sigui un repte per a les persones, que tinguin aquesta sensació de progressió, i si la tecnologia no ens serveix per transformar la cosa com ho hem fet, no seria bròquil amb xocolata, però s'assemblaria molt. No? Seria alguna cosa que ens hem quedat a mig camí. Un segon, perquè jo ara, això són deures que heu de fer a casa, agafar un repte vostre, plantejar-lo, mirar tot plegat, intentar inventar respostes i tuitejar-lo amb participació, no, sí, perdó, punt, tic i presó, per participació, punt, tic i presó, tuitejar-lo i potser algú us dona resposta. Jo estaré atent, per si de cas. Però el que sí que m'agradaria és que ara, abans de començar, de dir clic, press start, de que això ho podeu començar, dedicar aquests 4 minuts que ens queden per si hi havia alguna pregunta o algun comentari. Jo volia comentar una cosa. Però un segon, que si no... Hola. Teu. Gràcies. Que volia comentar una cosa. Potser no ho he entès bé, però per mi el joc ha de tenir un punt de satisfacció. Sí. I no, jo, amb les coses que has dit repte, resposta, sensació de progressió, però no hi ha el punt de... Clar, tu t'has de sentir bé. No tens... Quan parlem de definició de joc, el pots definir de dos punts de vista. Un punt de vista és el que tu fas, que és, jo com a jugador ha de ser alguna cosa que em senti bé, que m'ho faci passar bé. Llavors entrarem en les definicions clàssiques, eh? És a dir, el joc és una activitat que no té objectiu en si sol, que a més produeix plaer, etcètera, etcètera. I és cert. Però això, i llavors per això jo me'n vaig a una visió més utilitarista. Això que està bé, a vegades ens costa després com li donem la volta. Llavors, si tu en el moment de pensar com es crea una experiència de joc, el punt de vista és diferent. És a dir, tu com a persona que crees algú d'un joc per algú altre, jo sé que aquesta persona tindrà satisfacció quan, una, tinc un repte, tindrà satisfacció segur, eh? Tinc un repte. Dos, vegi que el fa bé o el fa malament, però si el fa malament el pot refer. I tres, se n'adoni que està aprenent. De fet, hi ha un autor que té un llibre molt interessant que es diu A Theory of Fun, que acaba dient que aprendre, o sigui, jugar, diu, és una altra manera de dir aprendre. No? Que els jocs el que acaben sent això, acaben sent mestres. Mestres que ens ajuden a descobrir els aprenentatges que nosaltres fem. Si, quan jo estic aprenent qualsevol cosa, me n'adono del que he après, aquesta cosa tan simple que quan acabes qualsevol sessió formativa, dius, què hem après avui? O què m'he preguntat avui? O què m'ha transformat el que he fet avui? És aquesta sensació de progressió. I per tant, hi ha plaer, segur. Queda un minut. Algun dubte, comentari, pregunta? Digueu ara o calleu per sempre. Bueno, podem fer el cafè, no hi ha problema. Doncs fins aquí, moltíssimes gràcies. I ara hi ha un moment d'emoció.